Porto 2 anys aquí, amb una tècnica brutal, amb una gent que ha seguit els passos de la tècnica, ha vingut aquí, ha currat amb tothom, han fet grans coses, han fet molts castells, ens han caigut molts pocs castells, demostra que som una gran colla, o hem de ser una millor colla. Ara pròxim, que toca pringar, li voldria dir que és el moment de construir, acabar de construir aquesta gran colla i que no és pringar. Hi ha moments de tot, s'ha de pensar sempre en els marginers, però realment veure tota aquesta gent aquí, tota aquesta gent a plaça, tots els autocars plens, realment veure com per una persona amb el seu equip, suposo que pensa igual que jo amb el meu equip, quan veuen que sortim de no-res, som gent del poble, com tothom, que pensem i mira, som els encarregats de prendre unes decisions que prenem amb l'ajuda dels vosaltres, que les decidim una mica entre tots, però algú ha de prendre aquesta decisió, som nosaltres, som la tècnica i al final som jo el cap de colla, que potser a vegades és difícil i a vegades que hi ha gent que les decisions li semblen més bé, menys bé, però realment la gent acaba complint, acaba fent aquest somni i tot això gratifica tots els malrodos que hi puguin haver durant l'any que els han oblidat. Visca els Massalers!